Hola, soc Joan i en aquest vídeo vaig a explicar-vos com fer la integració entre un projecte d'IntelliJ amb el sistema de control de versions Git allotjat a GitHub. Aleshores, en aquest vídeo necessitareu tindre instal·lades l'eina de Git en el vostre dispositiu i tindré un usuari creat a GitHub. Val? Aleshores, aquest vídeo s'està generant dins del marc del mòdul d'entorns de desenvolupament. Aleshores, si eres un alumne DAO i has tramitat la tasca d'usuari de GitHub, jo t'hauré convidat a l'organització FP Mislata DAO 1ED. En canvi, si eres un alumne de DAM, t'hauré convidat a l'organització DAM 1SED. Val? En qualsevol dels dos casos, la configuració és la mateixa, l'únic que canvia és l'organització que aneu a utilitzar. Val? Aleshores, el primer que anem a fer va ser a crear-nos un repositori a GitHub. Val? Aleshores, si venim a GitHub, val? Així a l'esquerra podeu triar l'organització al qual formeu part. Val? Nosaltres podem anar, per exemple, a FP Mislata DAO 1. Des d'esta organització, val? Si li donem a View Organization, així podem crear, val? A repositoris un nou repositori. Aleshores, hem de crear el següent, val? Hem de seguir la nomenclatura. Ho vaig obrir en dos... Així no ho podem veure. Vale? El propietari ha de ser FP Mislata DAO 1ED, val? Així també ho haurem pogut triar. Val? Aleshores, el nom del repositori serà cognom ed. En el vostre cas haureu de posar el vostre cognom i el vostre nom. Vale? En descripció anem a posar el següent: repositori de les solucions del mòdul del grup, en aquest cas serà DAO1, en el CIPFP Mislata de l'estudiant i el vostre nom i el vostre cognom. La visibilitat ha de ser privada. Jo en aquest cas vaig a fer-la pública per a que ho pugueu veure en l'organització com hauria d'estar el projecte, però vosaltres ho hauríeu de fer de manera privada. Val? I així podeu no seleccionar cap cosa i li doneu a crear repositori. Val? Quan creeu un repositori apareixerà aquesta imatge, val? Que és un repositori que està buit. Aleshores, en el vídeo dels remots vam veure com podíem executar aquestes comandes directament en la terminal per a enllaçar-ho. Podríeu fer-ho de la mateixa manera. Val? Si teniu IntelliJ, val? Així podríeu obrir-vos la terminal i així podríeu executar aquestes comandes tal qual. Val? Al final del vídeo vos ensenyaré, si esteu en sistemes Windows, com podeu configurar el terminal d'IntelliJ per a que utilitzi Git Bash. Val? Però això serà al final del vídeo. Aleshores, jo ara mateix el que vaig a fer va a ser configurar-ho mitjançant la interfície gràfica que ens proporciona IntelliJ. Val? Les operacions seran exactament les mateixes, val? Però està bé que conegueu les diferents maneres de fer-ho. Aleshores, el primer que anem a fer va a ser en el menú, val? Així, en les ratlletes, en el menú, tenim una opció que és VCS i en aquest menú tenim Enable Version Control Integration. Val? Així, val? Si li done, puc triar el sistema de gestor de versions que vull gastar en aquest projecte. En aquest cas, vaig a dir-li Git. Val? Això seria l'equivalent a fer un Git init. Val? Estem creant un repositori de Git. Val? Vegeu, created Git repository in home job UI, bla bla bla. Val? Ara inclús si obrim la terminal, vegem com estem en la branca main. Val? És com si haguem fet un Git init. Molt bé. Ara el que anem a fer va ser enllaçar aquest repositori en el nostre repositori remot. Aleshores, per fer-ho, el primer que hem de fer és configurar, copiar-nos la URL. Si no ho heu fet encara, heu de configurar el vostre sistema d'autenticació. El mateix, jo vos recomano que siga l'SSH,
però vosaltres podeu triar l'opció que més vos agrada. Jo, com ja ho tinc en SSH, vaig a copiar-me este enllaç. Si teniu dubtes, aneu al vídeo del blog 3.1 mètodes d'autenticació. Aleshores, una vegada ja ho tinc configurat, em copio l'enllaç o l'adreça d'aquest repositori i així torna al menú. Ara el menú de VCS ha canviat a Git i dins del menú de Git tinc una opció que es diu Manage Remotes, i així puc configurar els remots del nostre repositori. Aleshores, si li dono així a l'add, estaria fent l'opció git remote add, el nom, origin i la URL. Aleshores, si li dono OK, ell fa la comprovació de que es pot connectar, m'ha dit que sí, i aleshores és com si jo hagués fet el git remote add origin i l'adreça. Seria l'equivalent a això. Si fem un git remote show origin, podem veure com ara està configurat. Aleshores, ara el següent pas seria ja publicar els canvis. Aleshores, el que vaig a fer va ser el següent. Vaig a seguir també el material, que igual m'he deixat alguna cosa. Quan fem la integració, perfecte. He fet aquesta part, VCS, Manage Remotes, tot això ja ho he fet. M'he deixat aquesta primera part, que és el git ignore. En aquests sistemes d'IntelliJ, en les versions noves, ja m'ha creat un git ignore. Aleshores, no cal que faci cap configuració. Si la vostra versió d'IntelliJ no vos ha creat aquest fitxer, el que hauríeu de fer seria crear-lo i copiar-vos el contingut que teniu així. Això és per a que IntelliJ no pugi fitxers que realment no ens interessen. Però en el meu cas, com ja heu vist, jo ja ho tinc i no cal configurar-ho. Sí que vos demane que, per exemple, es creeu un fitxer readme, que el podeu fer així, en l'arrel del vostre repositori, file readme.md, i el mateix. Així el que podeu fer és copiar-vos este contingut, li dono així, copiar, pegar, on està? Paste. I el mateix el podeu configurar. En esta línia configuraríeu el vostre nom, així el mateix que hem fet abans. Així seria DAO1 i al final seria nom-cognom. Això ho hauríeu de modificar vosaltres. Una vegada ja ho tingueu tot configurat, faríeu la configuració de l'VCS, que és el que us he comentat. El tema d'autenticació en SSH o PAT, així ho teniu de manera resumida, però jo vos recomano que mireu el material on està explicat en més detall. Hauríem afegit ja el repositori remot i ara ja podem fer el nostre primer commit. Aleshores, per a fer commits a IntelliJ, o bé inclús així, en la terminal, podria fer un git status i treballar directament igual en la terminal com ho hem fet fins ara, o bé el que podria fer és utilitzar el diàleg així a l'esquerra que posa commit. Així el que ens permet, no sé si ho vegeu, és afegir directament, com si diguérem un git add, els fitxers que vull pujar. I aleshores jo ho he configurat, ja vull pujar-los tot i així li puc especificar el missatge del commit. Aleshores li vaig a posar commit inicial. I aleshores o li dona commit, que el faria només de manera local, o faria commit and push. Si faig un commit and push, m'apareixerà aquesta finestra que em diu, el main fa un push a origin main, que si em poso l'etiqueta de que és un new, realment està fent el push set upstream, i una vegada ho faig, si li dona push, està fent pushing, i m'ha dit ja està, s'ha pujat. Aleshores, si vinc al meu repositori remot, puc veure com el repositori s'ha creat, tinc així tots els fitxers d'IntelliJ i a més tinc el codi font. Ara estic en un sistema Windows, aleshores, què passa? Jo m'he creat anteriorment este repositori remot que està allotjat a GitHub en el núvol, però jo en el meu sistema, en aquest cas en el meu sistema Windows, no el tinc. De fet, jo m'he obert l'IntelliJ, que el tinc per així, i no tinc cap projecte. Aleshores, així el que puc fer és l'operació del clon. Com puc clonar un repositori? Si es feu així, em posa new project, o bé me'l clone jo manualment i li dono a open, o bé ja IntelliJ em diu una opció que és get from VCS.
Jo així li puc posar l'adreça, jo el mateix vaig utilitzar el SSH, val? I li vaig a donar així esta adreça. I així em diuen el directori en el qual es clonarà. Jo vaig a deixar-ho per defecte, però el que he comentat en altres vídeos ho podeu configurar en aquella carpeta que vosaltres considereu. Vale? Jo l'únic que vos recomano és que no ho feu dins d'una carpeta dins de OneDrive, val? Perquè això pot donar problemes de sincronització. Jo us recomano que ho feu en una altra carpeta i que utilitzeu, en aquest cas, el repositori remot per a sincronitzar els canvis. Aleshores, res, li dones així a clone i ell automàticament, vale? Cloning repository, i l'ha obert. Vale? Podeu veure així que tinc el meu repositori, cognom, vale? Que s'ha creat, puc veure que està el codi que he fet abans, vale? Així em dona un error perquè no tinc el JDK configurat correctament, vale? Però bueno, jo el podria configurar així sense problema. Vale? De fet, així tinc l'OpenJDK 23, val? Perquè ho he creat així. Però bueno, jo donaria així a download i ell ho descarregaria, per exemple, i ho configuraria ja correctament. Aleshores, així doncs ja podria jo treballar des de Windows perfectament. L'altra cosa que us volia mostrar així a Windows és el següent. Val? Si obriu la terminal, ara per defecte s'obre el PowerShell. No és un gran problema, jo així també puc fer git status si ho tinc instal·lat sense problema, val? Però si sou acostumat a treballar en git baix, el seu seria que també pugueu realitzar aquesta configuració. Val? Si ho heu instal·lat en els vostres ordinadors, pot ser així quan obriu en la fletxeta, el menú, ja vos apareix git baix i ja el podeu utilitzar. No obstant, si ho heu fet en ordinadors del centre, pot ser no ho reconeix automàticament i ho heu de configurar de manera manual. Com es fa això? Vale? Aleshores, el primer que heu de fer és buscar git bash en el menú. Li doneu a botó dret i li doneu a Open File Location, o en castellà serà abrir ubicació de l'arxivo o alguna cosa així, vale? I se'n veniu així i això són accessos directes, vale? No em copieu aquesta adreça, això és un accés directe. Aleshores, li doneu a botó dret, així tindreu propietats i així tindreu realment on està. Vale? Aleshores, jo vos recomano que es copieu el directori, vale? Ho pegueu així a la barra i vos vindrà on està instal·lat git bash. Vale? Aleshores, no heu de copiar l'adreça aquesta, sinó la que està dins de bin bash. Vale? Aleshores, el que podeu fer és així, botó dret properties, igual així no ho podeu copiar, vale? Bueno, no obstant això, vale? Podeu copiar esta ruta, vale? I ara se'n veniu a la